Doncs ara ens trobem aquí davant d'un exemplar de boix, Buxus sempervirens, que és un arbre arbust molt corrent a Catalunya, que podria semblar que està sec, però en realitat no està sec. Està bé perquè és un representant d'un fenomen que està passant actualment, que és l'afectació d'aquestes formacions naturals de boix per una plaga d'una papallona que prové d'unes plantacions d'un boix que es va posar en els Jocs Olímpics d'hivern de Rússia fa uns anys. D'allà es va escapar aquesta plaga i ha començat a afectar molts boixos del sud d'Europa. Aquests boixos van perdent vitalitat, les fulles s'observa com són menjades en diferents parts i van perdent la capacitat de resistir a la sequera, a les infeccions d'altres organismes i van acabant morint. La gravetat de l'afer és que no es tracta de boixos que hi ha al jardí, es tracta de les boixedes naturals, que és una formació, que és un hàbitat per moltes altres espècies. Realment no hi ha cap solució de moment. No hi ha cap solució de tipus biològic, evidentment no és practicable cap de tipus químic i en bona part d'Europa s'està produint aquest fenomen de la pèrdua del boix. És possible que el canvi climàtic pugui provocar alguna afectació sobre aquesta papallona, però si no el pronòstic és bastant dolent pràcticament de la pèrdua del boix i per tant totes les espècies que viuen dintre l'hàbitat creat pel boix es podrien perdre. I tenir-lo aquí en els jardins permet observar també fenòmens deguts al canvi global en el propi jardí de la universitat que podeu observar com una mena de control o seguiment del que està passant a la natura.